Bon dia i bona hora. Avui us porto la solució al problemenigma que m'acompanyava en l'última col·laboració amb el Xarxa Amat del passat 19 de setembre. És una composició de Walter von Holzhausen publicada l'any 1920 i que podeu trobar, com no, al 222 problemes amb solució per escaquistes sense solució. En Walter era mestre d'escacs alemany, un reconegut compositor que va publicar 2 llibres de problemes i el més important de tot, té l'honor més gran que pot assolir un escaquista, que no és convertir-se en gran mestre o ser campió del món, sinó donar nom a una obertura. En el seu cas, dona nom a una de les variants de la italiana fins a la jugada 10. Ara la veiem. Si comenceu una partida i seguiu aquest ordre de jugada, C, E4, cavall F3, alfil C4, molt bé, la italiana, fins aquí bé, roc, alfil C5, D4, alfil par, cavall par, has entregat un peó, ara mateix acabes d'entregar un peó. Per això es diu atac Holzhausen, perquè estàs atacant entrant un peó. I passes més a l'atac amb F4, obrint la columna F, i amb cavall F3 arribes a la posició de l'atac Holzhausen. Bé, no tothom és capaç de donar el seu nom a una obertura. Ara vaig a donar la solució al problemenigma que teniu aquí al darrere, d'acord? Així que si voleu pausar el vídeo per pensar-lo una estona, endavant. Bé, veiem que les blanques tenen una gran avantatge material, però aquí la qüestió no és guanyar la partida, que la guanya sense voler, sinó trobar el mínim número de jugades possibles per fer l'escaquimat. I de seguida veiem que si triessis el camí més senzill, que seria dama par, estàs amenaçant escac i mat en una jugada, les negres ho eviten, prens el peó, ja no poden fer res més que avançar aquest peó, i escac i mat. Si tries aquest camí, que és el més fàcil, trigues 3 jugades. Però aquests problemes no acostumen a ser tan fàcils, per tant ja tenim una pista de que segurament sigui en 2 jugades l'escac i mat. De fet, si el rei blanc pogués venir a F7, seria escac i mat en una jugada. Mira que em sembla que et fas massa il·lusions, microbi. Llàstima que no pot venir perquè l'alfil controla la diagonal, però no oblidem aquesta idea, que el rei F7 seria mat en una. I de fet, si aquest alfil que ens emprenya, perquè no podem fer rei F7, que si aquest alfil no hi fos, també tindríem mat en una, no només amb rei F7, sinó amb dama A8, escac i mat. Aleshores, podem perdre un temps obligant a moure les negres i que apartin aquest alfil? Bé, tampoc estan obligades a moure l'alfil, no? Abans podrien avançar aquest peó o aquest altre, no? Però què passa si avancen aquest peó 2 caselles? Doncs que es tapen la diagonal de l'alfil i pots fer l'escac i mat que abans no podies fer. Per tant, D5 és una jugada que no faran, no? Podríem fer D6 o podríem fer H6, per exemple. Val? Quina jugada de les blanques permet que totes aquestes coses, l'escac amb rei F7, l'escac amb dama A1, poder fer escac i mat si les negres fan H6 o H5, o si fan D6, si fan D5 ja és immediat. Quina jugada sintetitza tot això? Doncs una jugada que és quasi la primera que et ve en ment quan veus aquest problema i tens una mica de pràctica, que és, viu, perquè és molt bonica, torre E6. Torre E6 perquè bloqueja la diagonal de l'alfil i si l'alfil la captura, aleshores ve l'escac i mat que dèiem abans, amb dama A1. I si mou el peó a qualsevol lloc D6, D5 o peó per torre, aleshores tens l'escac i mat inicial que dèiem, amb rei F7. I si ni captura i fa H6 o H5, fas el mat de l'última fila, en una columna, amb torre H6, escac, i el rei negre no pot escapar. És bonic, Quan tens una mica de pràctica, aquesta jugada és la primera que et ve al cap. Espera, poso la posició com és, amb torre 6. Doncs el que deia, quan tens una mica de pràctica, aquesta jugada és la primera que et ve al cap i passes una bona estona comprovant si funciona o no. En cas de que no hagués funcionat, aleshores valoraries altres jugades, però sempre passa el mateix, Quan fas uns quants problemes similars ja desenvolupes aquest olfacte que et permet veure de seguida les primeres jugades o les jugades candidates a aquest tipus de problemes. Bé, això és tot, espero que us hagi agradat, que seguiu les meves col·laboracions al Xarxa Amat, que seguiu el canal, tota la pesca, doneu-li like, m'agrada, subscriviu-vos. I si voleu algun tipus de contingut diferent, com vídeos d'obertures o vídeos de partides en directe o resums de campionats, el que sigui, doncs m'ho dieu en els comentaris i veiem què fem. Fins la propera.